Isaac Serrano, tinc 31 anys, em guanyo la vida fent de Jesucrist, la resta de la vida faig el que puc per omplir-la i llavors faig de fisioterapeuta. Però, en veritat, la meva vocació, la meva feina per tota la vida és de Jesucrist, de la Passió. Que es vegi una miqueta més la teva mà dreta. Ara, avui, clar, és mi dia de glòria, avui estic encantat de la vida. M'han gravat molta estona, m'han maquillat 200 vegades, m'han posat suor 200 més, he estat crucificat 4 hores aquest dematí. Però, si després el resultat mereix la pena, doncs, bueno, ja ningú se'n recordarà que està cansat i bueno, tindré els meus 5 minuts de glòria de la pel·lícula. Deixeu-me d'aquí, fills de puta! Què foteu, bojos? Jo no he fet res! Carles! No! No! Ah! Vale. Bueno, pues nada. ¿O un ensayo más?